També jo vull agrair, en aquest cas la meva filla, que està aquí avui, que us ha explicat els vins abans, i li vull agrair que des que està a la casa el nivell dels vins Torres, que eren molt bons abans, però els ha pujat un nivell una mica més amunt. Ha fet una molt bona feina en aquests 2 anys. Però també és l'hora de felicitar a la gent que ha participat en l'organització d'aquestes jornades. A l'INCAM en primer lloc, però també la UIPE, l'Associació Vinícola Catalana, el senyor Sort de casa i també l'Institut del Cava, el primer Cava i la Federació. Totes les patronals que s'han posat darrere d'aquest esforç per aconseguir que l'Eco-Sustainable fos un èxit. Crec que també s'escau agrair a tots els professors que aquests dies ens han explicat i ens han posat al corrent de les últimes investigacions amb la viticultura orgànica. De fet, el que pretenem amb aquestes jornades és que els vins orgànics es puguin situar en un nivell encara una mica superior, que puguin resistir qualsevol mena de crítica, qualsevol mena de confrontació, que puguin demostrar que s'adapten també a aquest nou escenari del canvi climàtic. I per això aquests 2 dies treballem i per això seguirem treballant després, per tenir una defensa important, per poder demostrar sempre el que hi ha a darrere d'una viticultura orgànica. I finalment, estimat alcalde, crec que per Vilafranca també és un èxit, també s'ha d'agrair a l'Ajuntament totes les facilitats que ens heu donat, aquest auditori fantàstic, no? I crec que a poc amb això estem aconseguint de situar Vilafranca com la capital d'aquestes inquietuds, la capital potser del vi orgànic a nivell d'Europa, com a mínim d'Espanya, i també d'una vila que es preocupa pel canvi climàtic, que es preocupa per les noves circumstàncies i que vol lluitar i que vol fer possible per mantenir unes conseqüències mínimes.